a la secretària general de l'Esport i l'Activitat Física, la senyora Anna Caula. Magnitud del projecte formatiu que avui iniciem. Amb la secretaria. Adéu. Jo soc la Núria. D'on és? I amb educació. Educació física. Arriba arreu. És una de les portes principals d'entrada. Com a Generalitat entenem que l'esport ha de ser un pilar fonamental de país per tots aquells valors que suposo que compartim i tots sabem que són importants. I al final són els per construir una societat segura, una societat segurada que ens dona després l'estil de vida que normalment tots compartim i reconforta. Alentar-vos també en el moment que comencem, no? Afrontem també aquest inici de curs en una època post-Covid o per la finalització de 2 cursos que han sigut molt i molt complicats i on l'esport, la societat ha descobert que és una eina de reforç, una eina d'aquelles que moltes famílies han sumat a la motxilla per superar una situació molt i molt complicada. Es fan d'avinent, no?, que el recull o el neguit que hi havia, que si això, quan tornéssim a l'activitat, la gent s'acabaria sumant o la gent s'hauria despenjat del món de l'esport, sembla que els indicatius que tenim fins ara és que hi ha moltes i moltes ganes, com mai, d'afegir-se, de fer activitat a l'aire lliure, d'aquesta activitat física, i crec que el que hem de fer nosaltres és entomar aquesta sensibilitat i donar-li sortida, donar eines als nostres escolars perquè tinguin aquesta petita porta d'entrada amb l'esport. L'escola democratitza aquesta entrada, fa que l'esport arribi a totes les famílies i crec que és la nostra obligació entendre-ho així. I tanmateix també la vostra implicació en aquest projecte de gènere, en aquesta implicació que ens hem marcat, que aquesta sigui principalment la legislatura de l'esport femení. Les dones han tingut des de fa temps que són en el món de l'esport, però realment falta aquesta empenta de generar referents, de visualització i de consolidar que la pràctica esportiva ens ha de consolidar el nostre cicle vital. I faig referència a això perquè crec que tots hem de ser molt sensibles a que probablement amb noies, a l'edat de secundària, tenim un decreixement d'aquesta activitat esportiva. I el que sí és un projecte que ha de ser compartit entre tots és que aquesta fidelització sigui al llarg de la vida i principalment aquest pas extra o enfocar el nostre objectiu amb totes les noies i també convèncer-les. Crec que hem de trencar encara estereotips de que en el món de l'esport la dona hi pot jugar totes les facetes. Pot ser preparadora física, pot ser usuària, pot ser directiva, pot estudiar INEF, perquè tancàvem unes promocions que cada 10 graduats només 2 són noies. Per tant, això ens dona una mostra, una fotografia molt clara d'una professió que potser no tenim tan present, però que també està molt masculinitzada i és la porta després de crear els professionals que construiran aquests nostres futurs atletes, usuaris o gent que senzillament incorpora l'activitat física com a estil de vida. Per tant, encoratjar-vos a aprofitar aquesta jornada, que crec que dota d'eines al nostre sistema educatiu, que ha fet un pas endavant amb aquest nou pla estratègic 2030 i amb les novetats que avui s'us faran avinents després de recollir les demandes que hi havia o aquestes reflexions que es fan quan s'avalua, quan es tanca un exercici. Donar-vos la benvinguda com a primer curs escolar, que nosaltres estem al capdavant de la secretaria i posar-nos a la vostra disposició perquè al final entenem que som companys de viatge i que això és un treball en equip i que al final té èxit si cadascú posa la seva engroneta de feina. Enhorabona i molta energia per aquest curs que comencem. Bé, moltes gràcies, secretària. Ara donarem pas a la directora general d'Atenció a la Família i la Comunitat Educativa del Departament d'Educació, la senyora Raquel García, però us prego que aneu apagant els micros i les càmeres perquè la jornada la puguem escoltar tothom en bones condicions. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Raquel García.
Bon dia a totes i a tots, benvolgudes i benvolguts, benvingudes i benvinguts a aquest nou curs. Us volem donar la benvinguda a aquest nou curs escolar, sobretot emmarcat en un moment social en què s'ha fet molt evident la importància de tenir cura de la salut física, de la salut mental i emocional, i en especial dels nostres infants i dels nostres adolescents. Fruit de l'acció coordinada entre el Departament d'Educació i amb la Secretaria General d'Esport, s'ha incrementat la dotació de recursos econòmics dels instituts per poder potenciar l'activitat física i promoure així la integració, la cohesió social i l'adquisició d'uns hàbits de salut entre els nostres joves. Un dels objectius del Pla Educatiu d'Entorn és potenciar els estils de vida saludable i fomentar la pràctica regular de l'activitat física esportiva. El Pla Català d'Esport a l'Escola, per la seva banda, pretén posar a l'abast de tots els alumnes de primària i de secundària i aprofitar el gran potencial d'aquestes activitats per contribuir a la formació personal i cívica dels nostres infants i joves. Tenint en compte que tots dos plans comparteixen el valor educatiu d'aquestes activitats físiques i esportives, es considera convenient sumar els recursos econòmics per tal que es pugui, des d'un plantejament absolutament comunitari, proposar una oferta diversificada d'activitats que doni resposta a aquests interessos i necessitats de l'alumnat i faciliti així la construcció d'itineraris educatius del tot personalitzats. Us encoratgem a continuar treballant amb il·lusió i amb energia, tal com ho esteu fent i ho heu fet sempre. I us desitgem, sobretot, un nou curs escolar ple de reptes, d'emocions i, sobretot, de molt esport. Moltes gràcies i tal com ha dit la secretària general d'Esports, estem a la vostra disposició per tot el que calgui i desitgem que tingueu molt bon curs. Bé, moltes gràcies, directora. A continuació ja iniciarem la jornada pròpiament dita. Us recordem que, sisplau, heu de tenir apagades les càmeres i els micròfons per una millor qualitat del so i de la imatge. I també us informem que la sessió s'està enregistrant per després poder-la posar a disposició de tots els integrants d'aquest gran equip que formem el Pla Català d'Esport a l'Escola, perquè la gent que no ha pogut assistir avui la pugui visualitzar. A continuació, us presento el Sergi Fargas, que és un dels comissionats de l'àmbit territorial de Lleida, que a partir d'ara portarà la conducció de la jornada. Benvingut, Sergi. Bones, bon dia a tots. La jornada funcionarà, que ja ho hem començat. He tingut algun problema i no he pogut començar jo la presentació, em saqueu, però en principi la jornada, el que sí que hauríem de fer és els micros tots tancats i les càmeres en bona part també. Llavors, amb l'àudio us saltarà la imatge principal la persona que està parlant, que és la que de debò us interessa. Llavors, a mesura que vagin passant, segurament tindreu molts dubtes, moltes preguntes, les podeu anar transmetent al xat, no obriu la línia de veu perquè si no col·lapsarem la xarxa, i el que sí que farem és que tingui el Miquel Àngel, que és un dels companys comissionats de Barcelona, que estarà atent al xat, estarà recollint els vostres dubtes i al final de la jornada sí que tindrem possibilitat d'anar responent a totes les preguntes que hagin sorgit durant la sessió. Ja us he comentat. Algú està compartint pantalla i em sembla que és Nacho de l'Institut Collblanc. No compartiu pantalles, sisplau. Sí, Nacho, sí. A veure si el Nacho pot treure la pantalla, perquè si la comparteixes tu, després nosaltres no la podem compartir. I això, la sessió s'està enregistrant i després que sapigueu que al final la penjarem pels companys que no han pogut estar i per Tinder. Dit això, me penso que no em deixo res, doncs ara sí que començarem pel primer punt, després dels discursos institucionals. Us presento la Carolina, que és la Carolina Garzo, que és la que us ha fet l'entrada, que és la cap d'àrea d'esport escolar del Consell Català de l'Esport, i ella us donarà la informació del primer punt, que és la informació inicial del Pla Català d'Esport a l'Escola, sobretot per als nous coordinadors, que avui haurà una pinzellada, i l'explicació de la reorganització de les zones dels comissionats. Per tant, Carol, com vulguis. Sí, hola, bon dia a tothom. Bé, jo ja he començat una miqueta la presentació de la jornada per als problemes que ha tingut el Sergi.
Res més, donar-vos la benvinguda de nou a tots i totes, sobretot als coordinadors i coordinadores que sou el pal de paller del desenvolupament del Pla Català d'Esport a l'escola a les escoles, en els centres educatius. I per tant, els que ja porteu temps com a coordinadors del Pla Català, agrair-vos de nou de tot cor tota la feina que esteu portant a terme durant aquests anys i especialment, com ha dit la secretària general, en aquests 2 últims cursos que han sigut de debò molt complexos, difícils, complicats de tirar endavant i que han necessitat moltes energies per part de tothom per poder anar, diguéssim, superant totes les dificultats que ens ha posat per davant aquesta pandèmia. I també una especial benvinguda als coordinadors i coordinadores noves que s'incorporen aquest any en l'equip de treball, volent, amb l'objectiu d'intentar que el nostre jovent, que els infants i adolescents del nostre país incrementin la seva pràctica d'activitat física i esportiva per intentar assolir els objectius que l'Organització Mundial de la Salut planteja per a aquestes edats, que no són res més que fer una hora diària de pràctica d'activitat físico-esportiva de caràcter com a mínim moderat. Aquest és el nostre objectiu, que si pogués ser tots els infants i adolescents de Catalunya complissin amb aquestes recomanacions de l'Organització Mundial de la Salut. I aquest objectiu no l'hem de perdre de vista, perquè al final tot el treball que estem fent en aquest sentit és per aconseguir aquest objectiu entre tots plegats. Bé, com a cosa important pels coordinadors i coordinadores noves, dir-vos que aquesta sessió la fem cada any, les sessions d'inici de curs, i que el que pretenem és posar una mica al dia o informar de les novetats més importants del Pla Català d'Esport a l'escola per al desenvolupament d'aquest curs que iniciem. Per als coordinadors nous, el que sí que es farem són unes sessions específiques per informar-vos més en detall d'aquells aspectes que com a coordinadors nous encara no coneixeu del tot, si no us han fet pas, que sabem que de vegades és difícil fer els traspassos. Perdoneu, no sentim res. Apagueu micros. A l'inici del segon. Carol, sisplau, para un moment. No s'escolta res de res. Per part dels funcionats, per informar-vos d'aquests aspectes més bàsics del Pla Català d'Esport a l'escola, que avui passarem una mica per sobre perquè es tracta d'una sessió per la totalitat dels coordinadors i, per tant, hi ha coses que no hem de repetir per la gent que ja porta anys en aquest equip. Com a coses, com a, diguéssim, actualitat més important d'aquest curs i sobre el que informarem al llarg d'aquesta jornada, a part de l'aplicació informàtica, de la segona edició dels Premis del Pla Català, del treball que estem fent amb el desenvolupament del Pla Estratègic d'Esport Escolar de Catalunya 2020-2030, una de les qüestions més importants que volem informar i que de fet ja vam informar al webinar del mes de juny és que quant als ajuts econòmics que donem o que fem arribar en els centres fins ara a màxima complexitat i que hem anat incrementant des del 2011 el nombre de centres amb ajut, podem dir que per aquest curs 2021-2022 la pràctica totalitat dels centres del Pla Català d'Esport a l'escola gaudiran d'aquests ajuts econòmics. Gràcies a la col·laboració cada cop més estreta entre la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física i el Departament d'Educació, hem aconseguit que, per una part, una sèrie de centres, la dotació econòmica vindrà a través del Departament d'Educació, que després us explicarà la Vicky Hinojosa, i que, per part de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física, aquells ajuts que fem arribar en els centres a través dels consells esportius, de la subvenció anual ordinària als consells esportius, farem arribar, com sempre, aquests ajuts, però actualment
arribarem a gairebé la totalitat dels centres del Pla Català, la qual cosa és una bona notícia que volíem compartir amb vosaltres. Ara us compartiré una pantalla en què, perdoneu, però no em surt la pantalla principal. De fet, l'altra qüestió que us volia plantejar és com conformarem aquest any els equips de treball. Si Nadal està compartint la pantalla, igual no la pots compartir tu. Clar, és que és el que veig que no puc compartir. Ara ja sí que podràs. Vale, perfecte. Doncs ara us comparteixo aquesta diapositiva. Un momentet. Dels equips de treball, perquè tots tingueu clar una miqueta l'equip en què treballem i que com que té zones, cadascú té les seves zones assignades, doncs tingueu els vostres referents. Recordar-vos que aquesta documentació també us la passarem, per tant la tindreu. Però d'entrada, perquè com molts d'ells avui també exposaran, doncs que els hi conegueu les cares, sobretot els coordinadors nous. Bé, tenim, en quant a equip de comissionats del Pla Català, la Cristina González, que bàsicament aquest any portarà temes relacionats amb l'aplicació informàtica i la zona del Baix Llobregat. El Miguel Ángel Parra portarà bàsicament la zona de Barcelona Comarques, el Vallès Oriental i també una mica la coordinació de Barcelona Ciutat, que es farà conjuntament amb el Consorci d'Educació de Barcelona. La Berta Puig portarà les comarques d'Osona, Bages i Berguedà i el Vallès Occidental. La Montse Trullent portarà la zona de Tarragona i Terres de l'Ebre. Entre el Joan Berenguer i el Sergi Fargas portaran les zones de Lleida, tot el territori de Lleida i també l'Anoia. I entre la Teresa Masó i la Marta Muñoz, que és nova d'aquest any i que aprofito per donar-li la benvinguda, doncs portaran les zones del territori de Girona i també la comarca del Maresme. En quant als equips, a l'equip del Servei de Suport a la Comunitat Educativa del Departament d'Educació, doncs tenim a la Victòria Hinojosa, que és la cap del servei, que després, a continuació de les meves paraules, parlarà ella, el Xavier Vázquez, que portarà Baix Llobregat i Girona, la Mercè Franco, Maresme, Vallès Oriental, Tarragona i Terres de l'Ebre, la Cristina García, que portarà Barcelona Comarques i Catalunya Central, l'Anna Vázquez, que portarà Lleida i el Vallès Occidental, la Clara Prades, que portarà temes de plans educatius d'entorn, de servei comunitari i de mentoria, la Teresa Moragas, que també portarà plans educatius d'entorn i les justificacions, i l'Alba Noguer, que porta bàsicament la gestió tècnica i econòmica. En principi, aquesta seria la meva presentació i només volia informar d'un altre tema que de ben segur us preocupa, que seria també els ajuts econòmics que donem als coordinadors. Tal com es van comprometre en l'antic equip directiu, doncs es volia arribar en un període de 3, 4, 5 anys a donar l'ajut econòmic, la contraprestació econòmica a la vostra col·laboració com a coordinadors del Pla Català d'Esport a l'Escola, doncs en un període de 3, 4, 5 anys que arribéssim a tots, en funció de també les possibilitats d'increment pressupostari de les nostres partides. Bé, actualment, aquest any estem tramitant aquest pagament entre la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física i el Departament d'Educació i us volia informar que hem tingut, de nou, em sap greu dir-lo, però alguns problemes en quant al Departament d'Economia que ens han fet canviar determinades coses i estem intentant agilitzar al màxim aquests últims tràmits.
Però la informació que a banda d'això us volia donar és que ho estem tramitant, per gairebé entre el 75 i 80% dels coordinadors, ja estem en aquest punt, i que segurament el proper exercici podrem arribar també a dotar d'aquest ajut o contraprestació econòmica a la totalitat dels coordinadors i coordinadores que formeu part de l'equip del Pla Català d'Esport a l'escola. I sense més, doncs, Sergi, aquí la meva intervenció. Molt bé. Doncs seguim amb les intervencions. Abans, un moment, el Miquel Àngel, al xat de la reunió, ha penjat un Google Forms conforme a l'assistència perquè tinguem constància de l'assistència de tots. A mesura que anem fent la sessió, entreu al Google Forms, el contesteu, que són 5 minutets, per saber que us heu connectat i si nosaltres també tenim l'assistència de la sessió. Chat ni Google Forms. Sí, l'enllaç està al xat. Però al xat no hi ets si ets convidat, no? Al xat, en principi... Jo no trobo el xat, No, si ets convidat... No tenim accés al xat si estem com a convidats. Ho enviarem per correu electrònic amb cadascú de vosaltres. D'acord, perquè no es veu, Tu no accés al xat, està al costat de la mà. No, si ets convidat no tens accés al xat. Jo soc convidat i tinc accés. Sí que no. Jo també. Tinc accés. Doncs no tots en tenim, Jo no tinc accés i soc convidada, Jo no tinc accés i soc convidada. Jo no tinc accés tampoc. Bueno, a mesura que anem passant la reunió, a veure si ho intentem resoldre. Si no, ja us ho ficarem per una mitjà. Seguim amb les ponències i amb els punts. Ara dono pas a la Victòria Hinojosa, que és la cap de suport i atenció a la comunitat educativa del Departament d'Educació, i juntament amb la Carolina us informaran de les novetats en el tema dels centres i dels ajuts de Pla Català de l'Esport a l'Escola, Pla Educatiu d'Entorn i PMOE. Endavant, Victòria. Moltes gràcies, Sergi. Gràcies a tothom per l'assistència. Disculpeu aquestes dificultats tècniques. Amb el Teams no és una eina que estiguem molt avasats a treballar i potser teniu algunes dificultats, però ha estat la manera més pràctica per poder-ho fer una sessió on hi estiguem tots i totes i puguem compartir aquestes informacions. De tot el que es diu ja ho penjarem al vídeo que s'està fent, tindreu l'accés i totes les informacions que es donin també us les farem arribar, ja sigui a través dels vostres enllaços o amb els correus electrònics. Bé, jo remarcar una mica les paraules que ha dit l'Anna Caula, que estem molt contents que faci aquest empoderament cap a les dones, de l'esport femení, sobretot, perquè tot i que cada cop està pujant, detectem sobretot en l'època aquesta de l'adolescència que hi ha més abandonament de pràctica esportiva per part de les noies i això és un tema dels que volem fer incidència amb aquesta nova aposta del Pla Català d'Esport a l'Escola. També la visió que ha destacat la Raquel Garcia, la directora general d'Educació, del treball comunitari, el que pretenem amb el que us explicarem ara, el Pla Català dins del marc dels plans educatius d'entorn, és que treballem des de la vessant comunitària, compartint experiències i compartint recursos i aprofitant al màxim tot allò que ja s'estigui fent. Dit això, doncs, amb la Carol tenim molt estreta relació, tal com ha dit ella, estem treballant molt colze a colze i tots aquests canvis segurament fins que no els vagin incorporant i es vagin consolidant causaran alguns dubtes, algunes incerteses que formen part de la societat d'avui en dia i que els hem d'entomar. Evidentment, si volem progressar i volem fer canvis, cal que fem coses diferents i una mica és el que ens hem proposat. El que volem és que tot allò que s'estigui implementant o s'estigui variant, doncs tinguem un feedback directe vostre a través dels comissionats i comissionades i a través dels tècnics dels ajuntaments també i dels assessors i assessores LIC. Què volem? Doncs que a través del vostre feedback que ens aneu fent nosaltres puguem anar reajustant aquests recursos i aquests ajuts que es puguin anar fent. Per tant, necessitem un espai de diàleg i de contínua comunicació.
També volia dir-los amb els tècnics i tècniques dels ajuntaments que alguns ens han comunicat que estaven de vacances, en el seu temps de vacances, altres que no havien tingut... Tanqui el micro, sisplau. No sé, tinc el micro obert, però que el tanqui. Vale, gràcies. Doncs disculpar-nos que us hem convocat molt precipitadament. Doncs estem en plena situació de canvi i no s'amoïneu perquè amb les sessions que farem posteriorment, a través dels plans educatius d'esport, us anirem informant de tot allò que calgui. Posar en valor el Pla Català d'Esport de l'Escola com una eina imprescindible per promoure el benestar físic i mental. Això ha de ser un dels objectius bàsics que ens ha d'amoïnar ara. Sortim d'una època molt difícil, va ser un curs passat molt complex i molt complicat i els nostres joves i adolescents ho estan patint moltíssim. Nosaltres hem de poder donar-los recursos i ajuts i pensem, crec que partim tots aquesta idea, que mitjançant l'esport i l'activitat física podem promoure aquesta salut mental i física. També a través de l'esport hem de dotar l'alumne de recursos i habilitats socials i ajudar-los a assolir capacitats en la gestió de les emocions. Per tant, tot el que estem dient forma part del currículum, el currículum essencial de l'alumne. I el que volem és implicació a dins dels centres educatius, amb els directors i directores, que a l'hora de posar els horaris d'educació física anem una miqueta més enllà. No sempre és fàcil, però moltes de les competències instrumentals, també es poden treballar d'altres maneres i a vegades mitjançant l'activitat física. Per tant, hem de tenir una ment més oberta en la manera d'aplicar el currículum. A fi d'aconseguir tots aquests objectius, necessitem la col·laboració i que tota la comunitat educativa estigui alineada en aquest objectiu comú. Per tant, tots i totes tenim des del nostre rol, ja siguem coordinadores, directores de centre, tècniques d'ajuntament, assessores LIC, comissionades, tècniques docents, etc. Tots tenim una responsabilitat i hem de fer sumar el nostre esforç aportant idees per fer possible que el màxim alumnat del centre realitzi una pràctica esportiva regular, perquè esdevindrà un ciutadà sa i fort i això esdevindrà una societat més sana i més forta. I res més, encoratjar-vos i animar-vos en aquest inici de curs, que serà una nova aventura. Espero poder-la compartir amb vosaltres i que ens feu arribar tots els dubtes i anirem construint conjuntament tot allò que penseu que es pot millorar, oberts a la millora. Res més, us deixaré... Ara el Sergi donarà pas a l'Anna, que us explicarà aquesta gestió del Pla Català de l'Esport dins del marc dels plans educatius d'entorn. Bon dia a tothom. Gràcies. Endavant, Sergi. Molt bé. Moltes gràcies, Victòria. Doncs ara, seguint els punts, donaré pas a l'Anna Vázquez, que és tècnica docent del Departament d'Educació, que ens explicarà les instruccions i activitats esportives del Pla Català de l'Esport a l'Escola i PMOE. Per tant, endavant, Anna. Compartim pantalla. Està aquí l'Anna, està aquí amb mi. Un segon, compartim aquí la pantalla. No es veu, no? Sí que es veu, sí que es veu. Sí que es veu, però no en mode presentació. I ara? Sí, sí que es veu. Ara. Sí? Val. Endavant, Anna. Bé, bon dia a tothom. Jo us explicaré les activitats esportives del Pla Català de l'Esport dins del marc dels plans educatius d'entorn, com bé ha dit la Vicky. Hem de saber que els instituts de secundària rebran una subvenció de 1.700 euros, aquells que formin part del Pla Català de l'Esport i que estiguin integrats dins del Pla Educatiu d'Entorn. Aquesta subvenció, la gestió del programa serà a través dels ajuntaments. Els ajuntaments seran els que faran una justificació econòmica en el marc del Pla Educatiu d'Entorn i a la vegada seran els que promouran el programa. De quina manera? Ho poden fer de dues maneres diferents. O bé directament, utilitzant els recursos propis de l'Ajuntament, o bé amb la contractació d'empreses externes.
I també ho pot fer a través d'entitats com ara les AFAs, les associacions esportives escolars, entitats esportives del barri o consells esportius, els diferents consells esportius. Pel que fa a les característiques d'aquestes activitats, han de seguir uns paràmetres. Han de ser activitats que siguin, òbviament, en horari no lectiu, extraescolars. Ha de ser una activitat contínua, que tingui una durada mínima de 2 dies a la setmana o bé 3 hores setmanals. Els grups han de ser com a mínim de 12 alumnes i aquests alumnes seran triats a proposta de la persona coordinadora del Pla Català de l'Esport. És important l'ús del català com a llengua vehicular en aquestes activitats, encara que sigui horari no lectiu, i la gratuïtat total o parcial per a l'alumnat. Jo no veig cap presentació, perdona. No veieu la presentació? Jo no la veig. Sí que es veu. Sí que es veu. Sí que es veu correctament. Sí que la veiem. Sí, es veu? Sí? Sí, es veu, sí. I jo què puc fer per veure-la? Perquè veig una B baixa i una G a la meva pantalla. És depèn de la configuració que tinguis. Si aneu als 3 puntets podeu anar mirant el tipus de configuració i com voleu veure-ho. De tota manera, tot això està quedant enregistrat, no hi haurà problema. Jo t'ho explico, si no ho veus, jo t'ho explico i després tornes a veure, visualitzes el vídeo, d'acord? Més característiques de les activitats, no hem d'oblidar que han de ser activitats coeducatives, que hem de potenciar sempre la participació de tothom, fugint sempre d'estereotips per qüestió de gènere, que han de ser activitats inclusives i interculturals, atenent a la diversitat de l'alumnat que hi participa i generant sempre condicions d'igualtat d'oportunitats. També hem de treballar l'acceptació social, la tolerància i evitar qualsevol forma de violència i situacions d'assetjament. I han de ser activitats comunitàries obertes a tot l'alumnat del municipi. Pel que fa als requisits del monitoratge que portaran a terme aquestes activitats, han d'estar donats d'alta al ROPEC i, a més, rebran una formació específica. Després hauran de fer un seguiment de l'assistència de l'alumnat que hi participa en aquestes activitats i hauran de treballar conjuntament sempre amb la persona coordinadora del Pla Català de l'Esport. Pel que fa a aquesta formació específica, és una formació específica que es farà càrrec al Pla Educatiu d'Entorn, seran d'unes 5 hores i es treballaran temes com les dinàmiques pedagògiques positives, el coneixement dels plans educatius d'entorn i el tema incidint en la importància de l'ús de la llengua del català. Llavors, durant el mes de setembre ja es farà aquesta reunió informativa per als centres implicats en aquestes activitats. I fins aquí, Sergi, si vols donar pas al següent. Sí. A veure, tanca la presentació. Perfecte. Disculpa, abans de la transparència anterior, la plana te l'ha saltat a la mitja. Què diu? Perdona? Que t'havia saltat una pàgina de la presentació. No heu vist tota la presentació? També us dic que la presentació, els powers que estan passant, també farem un power general dels que hagin presentat avui i us l'enviarem també al vostre correu. Per tant, no us preocupeu que la informació que quedi potser una miqueta detallada us la tornarem a enviar. D'acord? Doncs seguim amb el següent punt que ens el presentarà la Berta Puig, que és la comissionada del Vallès Occidental, Osona i Bages i Berguedà, i ens farà 5 cèntims sobre les activitats del Pla Català de l'Esport a l'Escola pel curs 21-22. Berta, tots teus. Hola, bon dia a tots, totes. Gràcies per haver assistit a aquesta jornada i a veure si d'ara endavant se sent bé i es veu bé. De tota manera, insisteixo, com se us ha dit, que totes les presentacions i tot el material, que ara veureu que les projeccions que faig, veureu molta informació escrita, no patiu perquè s'us enviarà. Per tant, no es tracta ara que ho llegiu, sinó que escolteu alguna coseta que afegiré i que pot complementar el que teniu escrit. Comparteixo la... Hi ha un micro obert, si us plau, gràcies. Amb aquesta pantalla veureu que inicialment veurem el calendari. El calendari, sabeu que el Pla Català s'inicia amb el curs escolar i... A veure si es carrega. Sí. S'ha carregat, no? Sí? Espereu que la informàtica va lenta. Ara sí, perfecte.
Aquí tenim una visió de tot el curs. Insisteixo en totes les dates que donaré. Sempre és un calendari provisional, però sí que intentarem respectar una mica el que aquí com a provisió està escrit. D'acord? Aniré fent incís ara el calendari una mica específicament per donar-vos a pauta tant els que sou nous com els que continueu com a coordinadors, coordinadores. Al setembre-octubre, aquí ja tenim aquesta reunió d'inici, que és el punt de partida pel curs, i veureu que avui bàsicament explicarem i donarem molta incidència amb el tema de la renovació de la participació en el pla. Tots vosaltres ja formeu part, o fa més o menys anys en el pla català, i sabeu que cada any omplieu un aplicatiu. Aquest any hi ha una novetat amb l'aplicatiu, jo ara no ho explicaré, però ja ho explicarà la meva companya Cristina, i veureu, això sí que per fer la renovació, que és moltes consultes que ens han arribat, que és normal, doncs aquest període que tindreu aquest any serà del 15 de setembre al 15 d'octubre. Per tant, no patiu, que tindreu temps, i avui es quedarà molt ben explicat i els comissionats també us assessorarem al llarg d'aquest procés amb tots els dubtes que tingueu. També dius que... No es veu la pantalla compartida. Jo la tinc compartida o algú m'ho ha d'haver canviat. Ho ha deixat de veure. Ja, torno a buscar-ho mentre vaig parlant, d'acord? Perdoneu, A veure si torna això. Doncs això, inicialment ens ocuparà això, el tema de la renovació de la participació dels centres. És el primer pas. És molt important en aquest punt que tothom qui tingui qualsevol modificació de dades així, en aquest període és quan les haurà de fer, sobretot els coordinadors nous, doncs aquí podran actualitzar les dades. No sé què està passant. Jo el tinc posat, no sé quin problema hi deu haver. Intento seguir i si ho deixo de veure serà que ho deixo de compartir, per tant no patiu, no cal que m'ho dieu i ja ho tornaré a anar carregant. Aleshores també fer incidència que hi haurà aquestes reunions informatives dels ajuts, com cada any, i no patiu perquè ja s'us convocarà des dels territoris i els comissionats farem aquestes tasques a cada territori. Llavors, sisplau, hi ha un micro obert, si el podeu apagar, gràcies. També hi haurà la segona edició dels Premis del Pla Català de l'Esport i l'Escola, que aquest any també té novetats. Això serà el setembre-octubre. Llavors també, en aquest període inicial de curs, quan hi hagi l'aplicatiu vigent, veureu que podreu fer la previsió d'activitats. No sé quin problema està havent-hi. És que no es veu res, només se te veu a tu parlant. No patiu, jo vaig intentant-ho i vaig parlant per avançar. No patiu que tot això s'us compartirà. A part d'aquest recull de les dades, de les activitats que feu, que també serà una feina inicial del curs, fins al 15 de desembre, hi haurà com a data màxima, també veureu que hi ha la divulgació de la Setmana Europea de l'Esport i també a final de setembre veureu que hi ha l'adjudicació dels tallers als centres que ho han sol·licitat. El juliol van fer la demanda. Berta, prova d'aturar la presentació i tornar-la a posar, a veure si ho arreglem, perquè no es veu, Sí, perdó, és que estic aquí, però és que em van sortint missatges de molta gent i em col·lapsa l'ordinador. Perdoneu, ja, en tornem. Potser un moment podríem demanar que ningú no escrigui en el xat fins que obrim el torn de preguntes. Ara se m'ha obert una cosa que jo no he obert en cap moment, perdoneu. A veure, és que tinc aquí molts missatges que em col·lapsen la pantalla, ho sento molt, quan fèiem les proves d'aquest... Ara, vinga, ja li agrada més. Bé, al novembre-abril, al segon trimestre, hi haurà el lliurament del tema dels premis,
També es desenvoluparan els seminaris i cursos de formació. Es farà la realització d'activitats pròpies dels programes que es desenvolupen Siempre, tío, es increíble. dintre del Pla Català de l'Esport Escolar i també hi haurà el Dia Mundial de l'Activitat Física. Somos vividores de siempre, tío. Vale, niño. I de cara a final de curs hi haurà tot el tema de la jornada anual de formació, hi haurà la finalització de seminaris i hi haurà tot l'apartat de memòria. Ara sí que es veu, no sé què està passant, ara sí que es veu. Aquí teniu escrit tots les diferents coses i activitats i processos que aniran passant al llarg del curs i no patiu perquè ara, com que aniré entrant amb les activitats, per incidència. Si després voleu ja us ho mireu amb més calma d'aquestes coses que he intentat dir. Perdoneu perquè la presentació i la tecnologia avui ens està anant d'una manera molt adversa. He fet una captura d'imatge i ho estic compartint, per això ho podries veure. A veure, el tema activitats, hi ha unes activitats que són pròpies de la formació dels coordinadors del pla. Bàsicament aquestes activitats són dues, unes que seran els seminaris de coordinadors i coordinadores del Pla Català. Aquestes estan sempre ofertades des dels plans educatius de formació de zona i podeu fer la inscripció en els diferents territoris on s'oferta. L'objectiu d'aquests seminaris és afavorir el treball en xarxa, l'intercanvi d'experiències i, sobretot, dius que la part de reconeixement formatiu està regulat pel Departament d'Educació. També un altre apartat formatiu, hi ha la trobada anual de formació de coordinadors i coordinadores del Pla i en aquestes es fan anualment, s'han anat fent al llarg d'aquests anys. Malauradament, amb el tema Covid no ho vam poder fer l'any anterior i el que farem és mantenir l'oferta i intentar fer-la, està prevista fer-la a Prades. La previsió és el mes de maig. La participació a aquestes jornades és molt interessant perquè afavoreixen l'intercanvi d'experiències entre tots vosaltres i també poder recollir propostes i tot el tema de compartir la vostra realitat amb gent de tot l'àmbit del territori català. Com a activitats, també que ja fa més referència a la formació per a l'alumnat, destacaríem tot el tema formatiu dels cursos de CIATE. Aquests, com abans ja esmentava l'Anna, aquell perfil del ROPEC, la titulació que es demana des del ROPEC és aquest títol de monitors/monitores d'activitats de dinamització en l'àmbit poliesportiu, que, com sabeu, és el primer graó formatiu reconegut en el Registre Oficial de Professionals de l'Esport de Catalunya. Aquí teniu el quadre on recull la càrrega lectiva amb hores d'aquests cursos i comentar-vos que es poden fer durant l'any en els consells esportius i al juny-juliol, com altres anys, i aquest any també es donarà continuïtat als programes que a través de la JODIC es fan a Tarragona d'una manera més intensiva. Hi ha també l'incís és que aquesta titulació permet treballar com a monitors d'activitats poliesportives als nois i noies, tant en els consells esportius, els ajuntaments, els patronats municipals, els centres educatius i les AES i les AMPAs. Per tant, és molt interessant aquest àmbit formatiu. Algú m'ha avançat les diapositives? Vaig una mica enrere. Aquí, perdoneu. Aquí també hi ha altres formacions, unes que són dues jornades que es fan des de la JODIC, que són al setembre-abril, una ja s'ha fet, l'altra es farà al mes d'abril, i són les jornades KDM. I les activitats i formacions específiques dels consells esportius i el servei comunitari de l'esport a través del Departament d'Educació són dos altres àmbits formatius que arriben als alumnes dels centres educatius, que poden participar-hi. Aquí teniu ja més informació escrita, jo ara no entro, i llavors també, pels que sou nous, aquí veureu que es donen moltes informacions ràpides, es farà una formació específica on s'explicarà amb més precisió i especificitat tots aquests programes i tots aquests aspectes.
Com a activitats pels centres del Pla Català, sabeu que hi ha els tallers i les xerrades. Aquí teniu tot el compendi d'activitats que s'oferten i que ja al mes de juliol els centres veu poder demanar. A destacar que pels centres del Pla Català, el Consell Català fa la subvenció al 100% d'aquests programes. Per tant, per ells són gratuïtes, sempre i quan siguin adjudicades des de l'agrupació. El cost d'aquests tallers són de 240 euros, que assumeix aquesta subvenció, a excepció del taller d'inclusió, que en val 480. De tota manera, ara actualment ja s'ha fet la demanda per part dels centres i al llarg de final de setembre es faran les adjudicacions, que es faran mitjançant correu electrònic a les persones que han fet la sol·licitud de demanda, i l'inici es preveu per la segona quinzena d'octubre. D'acord? Si algú volgués aquests tallers a banda, hi ha alguns que s'oferten, però llavors ja han de ser de pagament. I finalment també hi ha aquestes visites al Circuit de Catalunya, que encara no s'ha fet la demanda, que estan adreçades a ESO i batxillerat i que durant el curs, si hi ha algú interessat, també en podrà sol·licitar. Tot això sempre via correu, podreu tenir aquestes informacions i podreu preguntar els dubtes que us sorgeixin. Finalment, un altre bloc d'activitats fa referència, ara s'ha deixat de compartir, ara ho veig, torno a insistir. Avui està la cosa una mica complicada, però bé, Disculpeu, hem perdut la veu i imatge? Ha marxat. Sí, pot ser. Sap greu, però avui tenim 688 connectats, 89 anem pujant i la cosa se'ns està complicant i s'ha quedat penjada la Berta. A veure si esperem un minutet que pugui entrar. Us ho torno a repetir. En principi s'està gravant la sessió, els PowerPoints els passareu i ja sabeu que per qualsevol dubte, qualsevol cosa, els comissionats estem a la vostra disposició, ja sabeu, durant tot el curs. També intenteu utilitzar el xat només per coses importants, o sigui, per fer consultes, preguntes o alguna manifestació important de cara a la sessió. Intentem no col·lapsar el xat, sisplau. Moltes gràcies. A veure si podem tornar la connexió amb la Berta, que ara, als 7 anys, no puc veure si s'ha quedat penjada, si ha marxat, el que li ha passat a la Berta. En tot cas, seguim, si no ho sabeu, seguim, i quan tornem a tindre la Berta, entre punt i punt, li acabarem de fer que ens faci l'explicació pertinent, si us sembla bé. Per tant, per avançar i seguir, a veure si ens entra... mira. Doncs donaré pas a la Cristina. Cristina, estàs preparada? Sí, estic preparada. No sé si es veu la pantalla. Sí, us presento, us passo al següent punt i el de les activitats de la Berta el deixarem després que ens l'acabi d'explicar, quan se'n donin compte. Doncs us passo al punt més extens. Ara sí que us demanaria atenció, perquè és el que per part dels comissionats sí que ens fa més il·lusió, perquè hi ha molta feina al darrere, que és la renovació del nou programa informàtic del Pla Català, que ens explicarà la nostra coordinadora del Baix Llobregat i coordinadora dels comissionats, la Cristina González. I, sisplau, atenció. Cristina. Bon dia a tothom. A veure, jo faré donaré una informació general sobre el Pla Català, sobre la nova aplicació informàtica del Pla Català i també us explicaré els passos a seguir per fer la renovació del Pla Català d'aquest curs.
Llavors, una de les característiques d'aquesta nova aplicació informàtica és que els perfils dels usuaris seran personal d'esports i personal d'educació. Com, per exemple, al Consell Català de l'Esport tenim l'àrea d'esport escolar, les representacions territorials de l'esport, els consells esportius, altres entitats com poden ser l'agrupació i la IODIC, i també el Departament d'Educació tindrà accés al servei de suport i atenció a la comunitat educativa, els centres educatius i els comissionats o comissionades. Una de les característiques que té aquest programa és que l'accés només es pot fer amb usuari Llicar. Si no teniu usuari Llicar, no podreu accedir a l'aplicació informàtica. Aquest usuari Llicar es pot demanar al Departament d'Educació. El vostre equip directiu, concretament el director o la directora, pot demanar aquest usuari Llicar si no el teniu. L'estructura d'aquesta aplicació informàtica té 3 parts. Una part seria les dades generals del centre, una altra part seria la previsió d'activitats, que és el que seria la fitxa d'activitats que estàvem fent fins ara, i una part de memòria. La memòria és el que normalment, o el que abans denominaven l'informe memòria. Les dades es guarden d'un curs per un altre, excepte aquest curs 21-22, perquè és la primera vegada que tenim l'aplicació en funcionament i s'agafaran algunes dades dels centres que ja estaven al Pla Català, però s'hauran d'introduir la majoria. A part de tota aquesta explicació que farem avui, tenim un manual de l'aplicació informàtica per als centres. Aquest manual també el farem arribar. Les millores que tindrem serà agilitat en els tràmits, les validacions i els vistiplaus seran online i molts dels canvis que té el centre els podrà modificar el propi centre. No haureu de contactar directament amb nosaltres per fer, per exemple, el canvi del president o la presidenta de l'associació escolar esportiva o altres canvis. El calendari d'aquesta aplicació informàtica seria el següent. La renovació, com ja ha dit la Berta, seria del 15 de setembre fins al 15 d'octubre. La previsió de les activitats que heu d'emplenar seria fins al dia 15 de desembre i la memòria d'aquestes activitats s'obriria al mes de maig del 2022 ja. Aquesta memòria, estem parlant de la memòria dels centres, quan han d'introduir les activitats dels centres. L'accés a l'aplicació informàtica es fa inicialment des d'una URL. Llavors, aquest any, que és el primer any que està en funcionament aquesta aplicació, el primer accés a l'aplicació sempre serà del director o directora del centre. El coordinador o coordinadora mai podrà accedir en primer lloc, degut a que és el director o directora qui ha d'informar en el moment de realitzar el primer accés qui és el coordinador o coordinadora actiu per a aquest curs. En posteriors cursos, sempre que el coordinador sigui el mateix que el curs anterior, aquest podrà accedir directament. Però aquest curs, la primera persona en accedir serà el director o directora del centre. Llavors, el primer pas seria que el director o directora entra en la URL de l'aplicació informàtica. Aquesta URL més el manual de l'aplicació informàtica sembla que hem perdut a la Cristina. Cristina, que algú li ha silenciat el micro. Cristina, torna't a engegar el micro, sisplau. Hola? Ara sí, tornes a estar en línia. Vale, perdó, no sé on m'he perdut o on he perdut la veu, però us comento, l'única persona que pot accedir en primer lloc a l'aplicació informàtica serà el director... Perdona, Cristina, has de compartir, tornar el Power. Es veu bé, Cristina? A la presentació es veia bé. Jo l'he perdut, per això us ho comento. Es veu bé? Jo ara sí. Vale, doncs continuo. La primera persona que podrà accedir a l'aplicació en aquest curs sempre serà el director o directora del centre. Després el director o directora del centre informarà qui és el coordinador d'aquest curs i en cursos posteriors sí que podrà ser el coordinador que era l'any passat el que podrà entrar primer a l'aplicació. Per aquest curs només el director o directora. Llavors, l'accés del director o directora és a través de la URL que estic comentant. Llavors, aquesta URL us l'enviarem junt amb el manual de l'aplicació informàtica del Pla Català el dia 15 de setembre.
coincidint amb l'inici del termini de la renovació del Pla Català. Abans d'aquesta data no es podrà entrar a l'aplicació informàtica. No sé per què es desconnecta. L'accés a l'aplicació informàtica començaria per una autenticació. El director o directora amb el seu usuari ICAR accediria a través del certificat o amb les seves credencials corporatives. El següent pas és la pantalla d'inici. La pantalla d'inici, quan tu ja has fet l'autenticació, seria aquesta. Hi ha aquestes dues opcions, que és la gestió de persones usuàries i el llistat de centres del Pla Català. Faríem clic en gestió de persones usuàries. Una vegada estem en gestió de persones usuàries, aquí haurem de comprovar que a la primera fila sortirà el director o directora del centre i en les files de baix el que sortirà és el coordinador o coordinadora del centre. Llavors, en aquest cas surten dos perquè és una prova, però inicialment hauria de sortir només un coordinador o coordinadora, excepte en algunes CERs que hi ha dos coordinadors, llavors sí que sortirien dos. Com puc modificar aquestes dades i confirmar el coordinador que tinc? Donant el botó de modifica. Sempre quan arribem a aquesta pantalla, gestió de persones usuàries, si no li dono el botó de modifica no podré tocar res. Quan li dono el botó de modifica hi ha dues opcions i aquest punt és molt important perquè si no es dona d'alta o es confirma el coordinador o coordinadora que estarà en aquest curs en el meu centre, llavors no estarà donat d'alta i no podrà continuar el procés. Llavors, aquí el director o directora, què ha de fer? Confirmació de l'antic coordinador o coordinadora que es faria en aquest camp d'aquí. Si veieu, fica actiu, si no, doncs li fiquem que sí, si és el coordinador antic, i si és un nou coordinador que ha canviat el coordinador, llavors aniríem aquí i és donar d'alta el coordinador. Sempre quan acabem li hem de donar a adesa per gravar els canvis. Tornaríem a la pantalla d'inici i aquí hi ha dues possibilitats. Una és que continuï el procés el mateix que fa el director del centre i una altra seria que continuï el procés el propi coordinador o coordinadora. Sempre que el director o directora, sisplau, podeu tancar el micro. Continuo. Sempre que el coordinador, el director o directora hagi confirmat o donat d'alta amb anterioritat. Cristina, t'han tornat a tancar un micro. Tens el micro tancat. És que tenim l'opció silenci a tothom. Llavors algú l'ha de... Sí, clar. Hola, m'escolteu ara? Sí, ara sí, Cristina. Jo et vaig avisant. Vale, perfecte. Sí, perquè jo no me n'adono. Sí, no et dones compte. Repeteixo, tornaríem a aquesta pantalla d'inici amb dues possibilitats, que continuï fent el procés el director o directora del centre o que continuï el procés el coordinador o coordinadora, sempre que el director o directora hagi confirmat o donat d'alta amb anterioritat aquest coordinador o coordinadora. El director del centre és el responsable final de la informació introduïda i serà ell o ella només el que podrà fer les validacions. Només podrà validar l'adhesió, la renovació i la baixa del centre el director o directora del centre. Llavors, el següent pas seria donar aquí, a llistat de centres. Faríem un clic en llistat de centres del Pla Català. Per què? Ho faríem per trobar el nostre centre. Com trobarem el nostre centre? Mireu, la pantalla següent que sortiria és aquesta. L'havíem donat a llistat de centres del Pla Català i la pantalla que sortirà és aquesta. No s'ha d'emplenar res, perquè això no és un formulari, és un filtre. I amb el NIF del director o directora o del coordinador o coordinadora sortirà automàticament el centre que està assignat pel Departament d'Educació per aquest NIF. Llavors, quin seria el següent pas? Seria filtrar per curs, aquí a dalt. I tenim diverses opcions. Filtrar pel curs actual o filtrar per cursos anteriors. Si filtrem, per exemple, per al curs passat, només tindríem dades de consulta. Si filtrem pel curs actual, que seria el 21-22, podríem realitzar modificacions. Llavors, en aquest cas,
seria filtrar pel curs 21-22 per poder fer les modificacions. Què faríem? Fiquem aquí el curs 21-22 i li donem a cerca per trobar el nostre centre educatiu. En aquesta fila d'aquí sortiria el centre. Aquestes serien les dades del centre educatiu, el nom del centre, la població, etc. Llavors, ara passem ja al punt de l'adhesió o renovació del Pla Català. Si jo vull fer la renovació del Pla Català, li donaria aquest botó d'aquí que diu adhesió-renovació. Automàticament, el centre antic, era un centre antic del Pla Català, automàticament el programa li portarà a la pantalla de renovació. Si és un centre nou del curs 21-22, li portarà a la pantalla d'adhesió. I ara explicaré què és el que entenem per un centre nou 21-22. Un centre nou del curs 21-22 és un centre que al curs passat no formava part del Pla Català o que en aquest curs ha fet una fusió entre centres, per exemple, dos centres que s'han fusionat, o que ha fet una transformació de centre a institut-escola. Per exemple, una escola de primària que s'ha convertit en un institut-escola. Els centres que ja formaven part del Pla Català al curs 2021, al curs passat, que es trobin en qualsevol d'aquestes situacions de centre nou, és a dir, fusió i institut-escola, no hauran de fer, hauran de fer una adhesió i no una renovació. Automàticament sortirà. Llavors, no us heu de preocupar perquè automàticament sortirà un centre nou o un centre antic. Si pensem que tenim un centre antic del Pla Català, exceptuant aquests que he comentat que són centres nous, tindríem el pas següent, que és revisar tota la informació que surt a la pantalla de renovació. Aquesta informació surt en 4 pestanyes i aquestes pestanyes s'hauran d'anar informant i modificant o introduint dades si és necessari o si cal. Per poder modificar o introduir aquestes dades, cal la validació del director o directora del centre i és molt important fer clic en aquest xec d'aquí de validat pel director. Llavors, el coordinador, quan acabi d'emplenar aquest formulari, aquestes pestanyes, hauria de comunicar al director o directora que ja pot entrar a validar aquesta informació que s'ha introduït. Si és el director el que ha fet aquest pas, no cal perquè ell mateix o ella mateixa podrà donar-la directament, però si és el coordinador el que ha emplenat les dades, necessita el vistiplau del director o directora del centre. Llavors, en accedir a la renovació, si consta els coordinadors o coordinadores no vigents, és a dir, sense confirmació o que no s'han donat d'alta, es mostrarà un missatge informatiu i no es permet informar el xec de validat pel director o directora. Llavors haureu de tornar a la pantalla on es confirma o es dona d'alta al coordinador o coordinadora, que ho ha de fer el director o directora del centre. La validació per part del director implicarà la renovació de fet del centre del Pla Català i bloquejarà les dades del formulari de renovació. Per comprovar si s'ha fet o no la renovació, podeu anar a la pantalla anterior i aquí, en aquest camp d'aquí, ficarà renovat. Llavors, aquí el següent pas seria comprovar que s'ha fet la renovació. Imagineu-vos que el vostre centre és un centre nou, és a dir, que estava en la casuística de que és un centre que l'any passat no era un centre del Pla Català o que és un centre que aquest curs ha fet una fusió o una transformació a institut-escola. Malgrat siguin centres del Pla Català, s'hauria de fer una adhesió. Llavors, qual seria el següent pas? Seria fer clic en nova adhesió, perquè la pantalla que us sortirà directament a aquells centres que no estan registrats com a antics centres del Pla Català, llavors seria aquesta. D'acord? S'haurien d'informar les dades del centre i s'hauria de fer clic en la validació del director o directora del centre, igual que a la renovació. Penseu que el procediment d'adhesió d'un centre del Pla Català ha de passar diversos vistiplaus. Llavors, això vol dir que l'adhesió no és immediata. El centre podrà comprovar el seu estat entrant a l'aplicació informàtica del Pla Català. A partir d'aquí, el seu comissionat o comissionada ja li indicarà com continuar el procediment.
Ara passaríem a la part de previsió d'activitats, és a dir, el centre ja ha fet la renovació i la renovació està tancada. Una vegada la renovació està tancada, podem passar a emplenar la previsió d'activitats. Aquesta previsió d'activitats hauria d'estar emplenada abans o estaria emplenada fins al 15 de desembre. És la data límit que teniu per emplenar aquesta previsió d'activitats. Com entraríem a la previsió d'activitats? Que podem entrar el mateix dia que fem la renovació? Doncs donant el botó de previsió d'activitats. Una vegada estem dins de la previsió d'activitats, la pantalla que surt és aquesta. Ja surt el meu centre, amb el meu codi de centre, amb el meu municipi, el curs en el que estic treballant i hi ha tres pestanyes. Tres pestanyes que haureu d'anar informant segons el programa us permeti. Llavors, abans d'introduir dades, cal clicar el xec de declaro que en cas d'incloure dades és tot el tema de la LOPD, que és la Llei de Protecció de Dades. Llavors, el següent pas per fer la previsió d'activitats seria fer clic en el xec declaro. Una vegada he fet clic en el xec declaro, sortiria aquesta pantalla i en aquesta pantalla teniu les activitats que teniu al vostre centre. Com que aquest curs és el primer any que es farà amb aquesta nova aplicació, probablement no us sortirà cap activitat aquí. Llavors, normalment, haureu de donar d'alta totes les activitats. Però en els centres que surti alguna activitat, llavors ara mirem com es fa. Sempre surti o no surti aquí cap activitat, s'hi haurà de donar al botó de modifica, que és aquest d'aquí. Llavors, el pas següent seria donar el botó de modifica. En el botó de modifica, què podem fer? Donar d'alta una activitat o modificar una activitat existent. Llavors, si hem de donar d'alta una activitat, faríem clic en el botó d'alta i si hem de modificar una activitat, hauríem de fer clic en aquesta imatge que sembla com una petita cadena o com el símbol d'un enllaç. Això seria per modificar l'activitat. El xec declaro haurà d'estar marcat per poder deixar els canvis. Llavors, us podeu trobar que intenteu deixar els canvis i no us deixa. Llavors, podria ser per això, perquè no li he donat el xec declaro. Finalment, tant si he donat d'alta una activitat com si l'he modificat, he de gravar els canvis i li donaré al botó de deixar. La primera pestanya parla de les activitats pròpies del centre. Teníem aquestes tres pestanyes, activitats pròpies del centre, activitats organitzades per altres entitats i ajuts econòmics. Si parlem de la pestanya d'activitats organitzades pel propi centre, llavors tindríem tres seccions. I en aquestes tres seccions, que serien paràmetres de l'activitat, monitors, monitores i participants, s'han d'introduir les dades a les tres seccions i s'han de fer en aquests botons d'aquí de la dreta. Una vegada he introduït les dades a la primera pestanya, passaríem a la segona pestanya, que seria activitats organitzades per altres entitats. Llavors, us sortiria aquesta pantalla d'aquí, en la que teniu activitats, per exemple, activitats organitzades pel Consell Català de l'Esport, activitats organitzades pel Departament d'Educació, etc. Què hem de fer? Introduir les dades d'aquestes activitats. I finalment tindríem la pestanya d'ajuts econòmics, que sortiria aquesta pantalla que tenim aquí. Aquesta pantalla és semblant a la fitxa que tenien els centres amb ajut i que emplenàvem amb les quantitats i amb les quantitats que es gastarien i en què gastarien els diners. Llavors, què hem de fer aquí en aquesta pestanya? Introduir les dades també. I finalment passaríem a la part de la memòria. Primer hem introduït totes les dades del centre, després hem fet la previsió de les activitats, que era el que teníem la fitxa d'activitats d'inici de curs que abans es lliurava al desembre, igual que ara, es farà al desembre també, el dia 15 de desembre, i després tenim la part de la memòria. La memòria és el que abans era l'informe memòria. Llavors, aquí què s'ha de fer? S'han de confirmar o modificar les dades que s'han ficat a la previsió d'activitats. És a dir, aquella que hem enviat o que hem lliurat el dia 15 de desembre, com a molt tard. Es recupera tota la informació de la previsió. Per tant,
s'hauran d'introduir a la memòria només els canvis. És a dir, la memòria és pràcticament el mateix formulari que la previsió, però amb les dades finals i reals. És a dir, no és una previsió ja. Això ja és el que hem fet, el que hem d'introduir al final de tot. La memòria s'obrirà el mes de maig del 2022 per als centres i es tancarà al mes de juny. Entenc que ara ja estareu tots que teniu el cap com la persona aquesta que he ficat aquí a la imatge, però us dono aquest contacte que és l'adreça d'Esport Escolar, on podreu adreçar les vostres incidències, les vostres consultes, i sí que us agrairíem que, sisplau, poseu a l'assumpte aplicació informàtica del Pla Català, perquè tenim molts altres temes que arriben a aquesta bústia i així d'alguna manera podem discriminar una miqueta. I al missatge, sisplau, deixeu el vostre nom i cognoms, el càrrec, si sou coordinadors o coordinadores del Pla Català, el vostre telèfon i una breu explicació de la incidència o el problema que teniu. Llavors, per la meva part, us agraeixo molt la vostra atenció i us animo a començar aquest curs amb molta il·lusió. Llavors, moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies, Cristina. Bueno, molta informació. No us preocupeu, el Power que ha passat us el passarem amb tota la documentació de la sessió. Ara donarem pas a la Berta, que ens ha quedat penjada abans. Berta, estàs? Primer confirmem que estigui. Berta? Sí, estic intentant projectar, perdoneu. Abans, no sé, m'ha fet aquí una cosa molt rara, això. I he desaparegut com el Mago Pop. Intenta enllaçar la presentació i deixa on tu has quedat, més o menys, i acabes de fer la teva part expositiva i després seguirem amb l'escaleta que tenim. Vale, ara sí, mireu, faré molt ràpidament les diapositives perquè ja havia explicat el contingut. La més important és aquesta perquè es dona la pauta de funcionament de tot el curs, de tots els aspectes que més o menys alguns ja els hem dit, altres ja els hem vist més de passada. Aquí ja us ho mirareu amb calma. La formació de coordinadors, ja he dit que us podreu inscriure en aquestes activitats formatives, tant als seminaris com la trobada anual, i us animo a que participeu perquè tant una com l'altra són una part important pel desenvolupament del pla en els centres i també demanar als directors que afavoriu la participació, sobretot a les trobades anuals. La formació de l'alumnat no entro ja en continguts, ja ho veureu, perquè són coses que ja coneixeu i els nous ja us ho explicarem, no patiu, perquè és molta informació de cop i la veritat és que és una mica feixuc. Les activitats del centre, aquí ja les teniu, a part d'aquestes que teniu aquí, comentar que hi haurà el Dia Mundial de l'Activitat Física, com cada any, el 6 d'abril, i el tema de la Setmana Europea de l'Esport. I, finalment, la darrera que ens ha quedat penjada, perquè la tecnologia no ens ho ha permès, seria aquests programes d'esport escolar. Dius que tota la... No es veu el PowerPoint. Mireu el xat, no es veu el PowerPoint, sisplau. Sí. Nosaltres sí que el veiem. Sí que ho veiem, sí. No, no es veu. Nosaltres no. Jo tampoc el veig. Jo tampoc el veig. No es veu tampoc. Jo no he vist ni la presentació d'abans ni la d'ara. Es veu tot negre. Fem una cosa, acabem i ja us la direm i si algú la veu, així podem acabar el punt. És que si no ens encallarem, perdoneu. Dius això, que amb les mesures oportunes es dona continuïtat d'adaptació dels programes per tirar-los endavant. El FIT Jove també s'iniciarà ara en breu. La previsió és a l'inici de l'octubre, les primeres fases, i les segones fases es concretaran en funció de la disponibilitat de les instal·lacions esportives. Aquí també teniu les localitats en què es fan. El programa Esport Blanc Escolar també es donarà continuïtat amb les adaptacions oportunes i el programa Esport Blau. La concreció de dates també les tindreu en el Power i, finalment, dius que en paral·lel als programes dels Jocs Esportius de Catalunya que desenvolupen els consells també són un àmbit de participació en l'àmbit de l'esport. Perdoneu les incidències, moltes gràcies per la vostra atenció i, si us sembla, anem endavant i ja farem perquè us arribi aquesta informació de la manera més correcta. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Berta. Doncs, bueno, seguim amb el programa d'avui. Us presento a l'Ignasi Velasco, que és el coordinador de l'agrupació d'associacions esportives escolars de Catalunya, i us comentarà tot el que fa referent a la segona edició dels Premis de Pla Català de l'Esport a l'Escola 2021-2022. Sí, 2021. Queda ben segur, els guanyadors del curs passat tenen un bon record. Esperem que aquest curs tinguem moltes propostes per als premis. Ignasi, pots començar. Gràcies, Sergi. Bon dia a tots i a totes. En principi s'està compartint la presentació, que l'està compartint el Joan Berenguer, que jo també tenia problemes per compartir-la. Intentarem aviam si la podem... Es veu? Sí, es veu. Sí. No es veu. No. Jo crec que la veu i gent que no, perquè jo personalment... Hi ha gent que sí, hi ha gent que no. No, aquí no. Però bueno, igualment tota la informació, com que us passem la presentació i tota la informació estarà en l'espai web dels Premis del Pla Català, jo us ho explico. Qui pugui veure la presentació, doncs endavant, i qui no, intentem donar-vos tota la informació de forma verbal i ho tindreu quan us passin el PowerPoint i la presentació i així no ens endarrerim. Dir-vos que aquest any és la segona edició, l'any passat es va fer la primera edició dels premis i és veritat que hi ha una mica de variació respecte a l'edició de l'any passat. L'any passat calia presentar candidatura per totes les categories i aquest any tenim dues tipologies de participació en els premis del Pla Català d'Esport a l'Escola. Hi ha una participació automàtica, que ara us explicarem quines són les categories i on ningú s'ha de presentar directament, sinó que hi ha totes les dades que hi ha volcades dels informes memòria, dels consells, totes les dades que hi ha de l'activitat dut a terme el curs passat, perquè recordem que el que es premia és l'activitat del curs anterior. Ja es fan uns barems per atorgar aquests premis de participació automàtica. Però hem inclòs una categoria nova aquest curs respecte a l'edició anterior, que és la categoria projectes singulars. En aquest cas, en la categoria projectes singulars, sí que cal fer una presentació de candidatures, que és el que us explicaré una miqueta més detallat avui perquè ho conegueu, perquè necessitem que conegueu tota la informació per presentar les candidatures el més aviat possible. Els criteris de la categoria participació automàtica. Joan, jo no veig la presentació, però com que coneixes el que estic explicant, suposo que vas passant les diapos a mesura que vaig explicant el tema. Per tant, ja ho dono per fet que vas fent el canvi de diapos quan vaig canviar. En cas, els afortunats que ho veiem, no es veu nosaltres escoltant, la veritat és que no es veu res. Hi ha poca cosa. Segueixo. Sabem que hi ha gent que no veu la presentació, hi ha gent que sí, per qui els veu, doncs endavant, i si no, us estic intentant donar tota la informació de forma verbal i com ja us hem dit, us farem arribar totes les presentacions i per tant tindreu la informació per escrit també. Les categories de participació automàtica seran la majoria de categories, de fet les que ja l'any passat es van convocar com a tals. Per tant, tenim consells esportius, associacions esportives escolars, seccions esportives escolars, centres educatius de primària, centres educatius de secundària, coordinadors de primària, coordinadors de secundària i dinamitzadors del Pla Català d'Esport a l'Escola. Totes aquestes categories... Un segon, sisplau. Algú està compartint la seva pantalla i els pocs que ho veiem ho hem deixat de veure. Imma Invitado és qui està compartint la pantalla. El que comentava, aquestes són categories no automàtiques, per tant, no heu de fer res per presentar-vos en aquestes categories, ni com a coordinadors, ni com a centres, ni com a AES. Directament amb els barems que hi ha de tota l'avaluació que s'ha anat fent al llarg de l'any passat per part dels comissionats, dels consells, els informes memòria, tota l'avaluació que s'ha fet, doncs ja es farà els barems d'aquests premis. Anem amb l'altra categoria, que són la categoria de projectes singulars. Aquesta és la categoria nova que us comentava, on podran participar en la convocatòria totes aquestes entitats vinculades al Pla Català d'Esport a l'Escola. En aquest cas, associacions esportives escolars, AMPAs a través de la seva secció esportiva, centres educatius i consells esportius. I a la vegada, persones majors de 14 anys per la categoria de dinamitzadors i dinamitzadores, que ara veurem quines categories hi ha i hi ha una específica de projectes dels dinamitzadors. Com us deia, cal la presentació voluntària d'aquests projectes singulars, que s'emmarquin dins dels objectius del Pla Català i donin valor al teixit esportiu escolar. Els projectes que es presentin
i això és molt important que tinguem el concepte, no són projectes ja executats, sinó que el que es busca és la creació de nous projectes, en aquest cas de metodologia innovadora, per poder-se desenvolupar en el cas que siguin premiats. Si feu el projecte i no sou premiats i el voleu desenvolupar, doncs benvingut serà, però sí que els projectes premiats són el que tenen el compromís d'executar-se i de desenvolupar-se o bé en el període gener-juny del 2022, en aquells projectes que puguin no ser d'un curs escolar sencer o que es puguin adaptar per trimestres, o durant el curs 2022-2023 en el cas d'aquells projectes que siguin de curs escolar sencer i, per tant, no tingui molt sentit arrencar-los al mes de gener. I a tot això, els projectes premiats rebran un ajut de 1.000 euros amb el mateix format d'ajut que es rep a través dels consells esportius, però és una partida diferent, un ajut de 1.000 euros per part de l'agrupació per poder desenvolupar aquest projecte en la seva primera edició, en el seu primer any. Si avancem, Joan. Les subcategories que tenim en el cas dels projectes singulars són aquestes 4 categories. Consells esportius, associacions esportives escolars i o centres educatius de secundària. Pot ser un projecte conjunt de centre i AE o només del centre o només de l'AE. El mateix en primària, seccions esportives escolars i o centres educatius de primària i una categoria de dinamitzadors del Pla Català d'Esport a l'Escola. Tenim aquestes 4 categories i hi haurà un premiat per cada una de les categories. Objectius d'aquests projectes singulars. Potenciar i fomentar la pràctica esportiva regular dins del Pla Català d'Esport a l'Escola, reduir les desigualtats socioeconòmiques en els infants i adolescents en el context del Pla Català d'Esport a l'Escola, fomentar la integració i cohesió social d'infants i adolescents i, per últim, fomentar el desenvolupament d'iniciatives innovadores dins del Pla Català. Una de les coses que es valorarà al final és que siguin projectes innovadors i que vagin més enllà de la típica activitat que ja estem fent la majoria de centres, sinó que es busquin iniciatives innovadores. Tot això, i no m'extendré massa més, veieu aquí un primer format. Per facilitar la feina, el que hem fet és un document PDF que es pot omplir, que són unes 5 pàgines de document amb diferents apartats i, per tant, molt marcat, que és el que demanem a cada apartat, per tal de facilitar-vos la feina. Vosaltres, com a coordinadors, els dinamitzadors, a qui vulgui participar en la planificació d'aquest projecte, i després dir-vos que som coneixedors i conscients que molts de vosaltres teniu projectes d'aquest tipus, així una miqueta a la recàmera, de coses que vull fer i potser no tinc els recursos, o d'idees que tenim, siguin els coordinadors, siguin els propis dinamitzadors, el propi centre o l'AE. Per tant, l'únic que us demanem és que ho poseu en aquest format i a partir d'aquí feu la presentació del projecte, perquè al final som coneixedors que hi ha molts projectes innovadors. En el cas dels dinamitzadors, i avui que estem aquí esteu molts coordinadors, suposo que ho coneixeu, aquells que venen a fer els cursos a Tarragona, en el curs de dinamitzadors ja elaboren un petit esbós de projecte, en el curs de gestió desenvolupen tot aquest projecte i, per tant, ja surten del curs de gestió amb una idea de projecte nou per desenvolupar en el centre. I, per tant, amb els dinamitzadors per això hi ha una categoria específica perquè ja han treballat tot això els que han fet el curs aquest estiu o en estius anteriors i, per tant, aquestes idees sabem que existeixen i que hi són i l'únic que demanem són que les presentin, que les posin en valor per intentar facilitar l'execució d'aquests projectes. A nivell de calendari, molt ràpid, avui iniciarem la presentació de projectes, acabarem de penjar tota la documentació en el web perquè a partir d'avui es pugui començar a presentar projectes fins al dia 1 d'octubre. Per tant, tenim tot el mes de setembre per fer la presentació d'aquests projectes singulars. Al llarg del mes d'octubre s'avaluaran les candidatures i la primera setmana de novembre s'anunciaran els guanyadors dels premis d'aquesta segona edició. I al llarg del mes de novembre, en principi cap als finals de novembre, la segona meitat del mes de novembre, la idea és realitzar l'acte de lliurament dels premis que, en funció de quina sigui la situació sanitària en aquell moment, si és possible, es vol fer de forma presencial i en cas que no sigui possible serà un acte amb el format que es va fer l'any passat, que dintre de la situació complexa que teníem, crec que els premiats i els que vau poder assistir a l'acte va ser un acte que va quedar prou amè i la gent va poder gaudir de rebre aquest guardó i, per tant, tenim el plan A, plan B en funció de com sigui la situació d'aquí uns mesos.
Si passes l'última diapo, simplement teniu aquí un correu electrònic de dubtes, consultes que pugueu tenir i la pàgina web, que com us dic, al llarg del dia d'avui estem acabant d'ultimar-la perquè estigui tot a punt, perquè hi hagi la documentació per presentar els projectes i tota la informació que necessiteu de bases dels premis. I per part meva, si després hi ha dubtes, a la vostra disposició i poca cosa més. Gràcies. Moltes gràcies, Ignasi. De part dels comissionats, animar-vos a tots a que participeu d'una forma majoritària. I per anar acabant la part que tenim estipulada com a punts, us presento el Xavi Codina, que ha estat el consultor encarregat de dissenyar el Pla Estratègic d'Esport Escolar a Catalunya 2020-2030 i que dona suport a la comissió tècnica que s'encarrega en el seu desplegament. Ens farà 5 cèntims del que comporta aquest pla estratègic i la relació que té amb el Pla Català d'Esport a l'Escola, que pel que diuen els títols entenem que té molta relació. Xavi, estàs? Hola, bon dia. M'hem de fer notar. Doncs vinga, tots teus. Escolta, a la pantalla estic veient l'última transparència del company anterior. El Joan deixarà de compartir i en el moment que el Joan deixi de compartir, podràs compartir tu, Xavi. Molt bé. Ara ja pots compartir. Gràcies. Bon dia a totes i a totes. Com que em consta que algunes persones veuen la presentació o en alguns casos no, jo faré una explicació general perquè tothom pugui seguir-la perfectament. El més important és confirmar que em sentiu. Sí, et sentim, Xavi. Jo et sento. Perfecte. Moltes gràcies. Vaig directament al tema perquè tenim poca estona. Ja en anteriors ocasions he tingut el privilegi de poder explicar-vos com està desenvolupant-se el treball vinculat a aquest Pla Estratègic d'Esport Escolar de Catalunya. En primer lloc, recordar que l'any 2020, el passat any, en plena pandèmia, a més, en plen confinament, des d'aproximadament el març del 2020 fins al novembre del 2020, vam estar treballant aquest document que anomenem Pla Estratègic d'Esport Escolar de Catalunya 2020-2030, que era l'actualització d'un anterior pla que ja existia. En aquesta transparència us recordo senzillament l'índex del document, un document que bàsicament té com dos grans parts. Una primera part, diguéssim, més interna per parlar dels antecedents, per posar la introducció, els objectius que té aquest pla estratègic, la metodologia que vam utilitzar i ja anem entrant en matèria amb l'apartat 5è i el 6è, on ja intentem fer una mica de diagnosi, una valoració del punt de partida, analitzem documents que parlen de l'esport escolar anteriors a aquesta data i anem una mica també elaborant DAFOs per veure en quin moment ens trobem i en quin moment es troben els programes d'esport escolar, entre ells el més rellevant i en aquest cas el que ens ocupa, el Pla Català d'Esport a l'Escola, i una segona part que té aquest document on ja anem, diguéssim, per feina, on defenem i això ho vau sentir per part meva el curs passat, on defenem la intencionalitat que el programa aquest del Pla Estratègic d'Esport Escolar tingui una important relació amb l'Agenda 2030 pel desenvolupament sostenible, un tema que encara no hem engegat però que engegarem progressivament. I per últim, el document té la part que més ens ocupa, que és a la que parla d'àmbits, línies estratègiques i plans d'actuació. Aquí m'entretinc una miqueta més, però poc, perquè molts de vosaltres us en recordareu o molts de vosaltres ja ho recordareu. El pla estratègic té 3 nivells, diguéssim, a l'hora de plantejar els objectius. Amb aquesta piràmide, amb aquesta cascada d'objectius, tindríem com 3 nivells. Primer, 3 àmbits. Els teniu aquí a la transparència. Actius de l'esport escolar, 1. Coneixement, innovació, dades i transformació digital, 2. I tercer, governança quilòmetre zero. Avui no ens entretindrem amb els àmbits. D'aquests 3 àmbits afloren 11 línies estratègiques. D'acord? Hem intentat simplificar, vull dir, el document que es va fer l'any 2013 era una mica més extens, però per intentar facilitar el treball
que ara duem a terme, vam intentar simplificar àmbits i línies estratègiques i pel tercer nivell, que és el que ens ocupa avui, que vam fer 52 plans d'actuació. I segurament recordareu que us vam demanar la vostra col·laboració, si no recordo malament, al juny d'aquest any, us vam enviar un qüestionari on us demanàvem, us plantejàvem aquests 52 plans d'actuació i us dèiem, escolta, sisplau, puntua'm els de l'1 al 10 segons el teu propi coneixement i puntua'm de l'1 al 10 la dificultat que creus que té d'implementació aquest pla d'actuació. Per tant, us haig de dir que, i aquí també surt a la transparència, 421 persones van presentar, van complimentar el qüestionari. És un número molt elevat. Ja teníem molts qüestionaris l'any 2020, quan vam fer també la primera part del pla estratègic. Per tant, des d'aquí aprofito per donar-vos les gràcies. Arrel del qüestionari que vau complimentar i d'un qüestionari idèntic que van complimentar els Consells Esportius de Catalunya, vam fer un rànquing. Vam col·locar els 52 plans d'actuació de l'1 al 52, del més votat al menys votat, amb les vostres pròpies valoracions. Ara farem una mica del retorn, del resultat que han hagut en aquest qüestionari i us explicaré una mica en quin punt ens trobem. I, un cop més, us demanaré la vostra col·laboració si així ho creieu oportú. Veieu que ara, i en l'últim apartat de la transparència, parla d'activitats. Hi ha XX perquè no estan definides quantes sortiran. És el que començarem a treballar ara amb el que us explicaré, amb uns grups de treball amb els que us demanarem la vostra participació. No donaré moltes dades, aquesta presentació s'enviarà perquè ara el text és extens i no ens podem entretindre en ell. Mireu, hem triat 12 plans d'actuació per començar a treballar aquest curs. 12 plans d'actuació dels 52 que planteja el pla estratègic. I hem dividit aquests 12 plans d'actuació en 6 grups de treball. Faré 3 transparències, no llegiré tot el text, i en aquesta primera transparència, pels que la veieu, surten els 2 primers grups, que és, a més, on centrarem una mica més la conversa perquè és on us demanarem la vostra col·laboració. Per tant, si heu de fer esforç de llegir algunes transparències, sisplau, llegiu aquesta, perquè són aquests 2 grups precisament on us demanarem la col·laboració. Primer grup, surt la línia estratègica que bàsicament parla de potenciar el valor educatiu i social de l'esport escolar. Amb això estem totes i tots d'acord. Però ara el que necessitem és desenvolupar els plans d'actuació que ens permetin complir i assolir aquesta línia estratègica. Veureu que surt l'1, l'1-2, l'1-4 i l'1-5. Recordo, tot això està fet respecte a les votacions que tant vosaltres com els consells esportius vau fer. I aquests 4 plans d'actuació, molt ràpidament, parlen del paper del professor i la professora d'educació física, parlen de fer activitats poliesportives i multiesportives, parlen de maximitzar i tenir accés al màxim nombre possible d'espais esportius, un debat que és molt vigent ara en algunes zones de Catalunya, i per últim parla d'empoderar els agents i a la societat en general perquè prescriguin l'esport escolar. Deixeu-me fer un parèntesis. Veureu que alguns d'aquests plans d'actuació, alguns dels números, estan en vermell. Per què? Voldria destacar, us deia que 12 plans d'actuació són els que començarem a treballar ara. Aquest curs començarem amb 12 dels 52 i que en vermell estan els que vosaltres heu votat en els 13 primers. No vull fer-vos un lío, però trobareu que dels 12 plans d'actuació que avui plantegem, 9 d'ells, els que estan en vermell, els vau votar en llocs preferents. Per tant, creiem que hem recollit extensament la vostra opinió. També us haig de dir que molts d'aquests plans d'actuació que heu votat preferentment coincideixen en els primers llocs també del qüestionari que van passar als consells esportius. I també us haig de dir que coincideixen amb altres opinions d'altres agents que hem recollit, en aquest cas, sense qüestionari. Per tant, hem fet el grup 1 i ara fem el grup 2. Com veieu, el grup 2 només té un pla d'actuació i és, diguéssim, més operatiu, és com més concret. Incrementar l'oferta d'activitats a l'aire lliure i en el medi natural. Aleshores, tots aquests grups, aquests 2 que us estic presentant i els 4 que us presentaré ara a continuació molt més ràpid, tots aquests grups tindran
representació de molts agents, del Departament d'Educació, de la pròpia Unió, la Unió de Consells Esportius de Catalunya, disculpeu, dels propis Consells Esportius, de coordinadors i coordinadores, de dinamitzadors i dinamitzadores, del Consell Català i d'altres agents que puguin ser importants. I és en aquest sentit que us demanaré la vostra col·laboració en el grup 1 i en el grup 2. Inicialment, demanem voluntàries i voluntaris que creguin que poden fer aportacions en aquests plans d'actuació proposant activitats. Hem de passar del debat teòric, el debat teòric ja està fet, el debat teòric és la transparència, a concretar mesures, accions que ens permetin desenvolupar i discutir quins recursos necessitem per dur-los a terme, siguin recursos econòmics, humans, de formació, d'innovació o d'altres temes. Per tant, si ara podeu veure la transparència molt millor, si no la rebreu, i sabeu que us demanem col·laboració. Quins perfils busquem? Doncs les persones que creguin que per experiència, que per vocació o per formació poden fer aportacions. O en el conjunt dels plans d'actuació, em refereixo al grup 1, que com que té diversos temes, potser us sentiu còmodes amb algun d'ells, no en tots. Però en el grup 2 sí que us podeu sentir còmodes perfectament amb activitats de lleure i medi natural. Si creieu que podeu, com us deia, per la vostra expertesa, per la vostra experiència, pels coneixements o per vocació simplement i ganes de participar, us podeu adreçar, crec jo, a través dels coordinadors i coordinadores i mirarem de canalitzar aquestes inquietuds. Si sortissin moltes persones, com que no podem tenir molts representants a cada grup dels coordinadors i coordinadores, faríem un treball previ amb vosaltres recollint totes les vostres aportacions i després traslladant-los a altres agents. Igual que tenim el grup 1 i grup 2, vaig ràpid, tenim un grup 3 i un grup 4. Fixeu-vos que en el grup 3 parlem bàsicament de l'esport escolar inclusiu i parlem de l'esport adaptat. Un dels grans reptes de l'esport escolar. Penseu que quan parlem d'esport escolar no parlem exclusivament del Pla Català. Parlem del Pla Català, parlem dels Jocs, parlem de l'esport blau, parlem de l'esport blanc i parlem del FIT jove. Penseu que estem parlant de tots els programes. Per tant, el grup 3 parlarà del model d'esport escolar inclusiu. El grup 4 parlarà de la comunicació externa i interna que hem de fer per assegurar que la ciutadania rep els missatges sobre què és l'esport escolar, els seus beneficis de manera correcta. Allò que sempre diem, està bé fer les coses, però si no les comuniques no existeixen. I, per últim, tindríem el grup 5 i el grup 6. El grup 5 és un grup bàsicament pensat amb el model de gestió econòmica i financera dels consells esportius i també dels agents implicats. Recordeu que està molt bé tenir idees, però que si darrere no hi ha un model econòmic i financer que les recolzi, les idees serveixen de poc. En aquest grup s'estudiarà i començarem amb grups d'experts i persones de l'administració a fer-ho. Quin model de gestió econòmica i financera li cal a l'esport escolar? I per últim, molt similar a aquest, en el grup 6, estudiarem quin model legislatiu, quines coses s'han de regular per llei que aclareixin el paper de l'esport escolar de Catalunya. En definitiva, aquesta era una mica la presentació, però el més important seria, com us deia, que us fixéssiu amb el grup 1, amb el grup 2, amb els temes que tractarem aquí i qui cregui que vol fer aportacions les pugui fer. Jo no tinc molta més cosa a dir, aturo la presentació i, en principi, res més. Crec que si calen aclariments sobre això s'hauran de canalitzar posteriorment a través de coordinadors i coordinadores o de la pròpia àrea d'esport escolar. Espero no haver anat molt ràpid, però intento cenyir-me al temps disponible. I res, donar-vos les gràcies, sobretot, per la vostra participació activa sempre a les reunions, en els qüestionaris o escoltant ara la meva presentació. Moltes gràcies, Xavier. I ara ja... Saps si s'ha vist, perdona que t'interrompessi, s'ha vist en general la presentació? Jo, que sóc el que tinc aquí davant, se m'ha vist. Per tant, si no, passarem el PowerPoint. Perfecte. Molt bé? Doncs moltes gràcies. Si no hi ha res més, tanco. A tu, Xavier. Molt bé. Un cop finalitzat tots els punts, ens queda ja l'últim,
que és una miqueta les preguntes-respostes dels dubtes que puguin anar sorgint. Segurament en seran molts més dels que podem afrontar aquí amb el temps que tenim, però bueno, intentarem solucionar els màxims que puguem i els que no quedaran pendents i els resolvem a nivell de comissionats. El Miquel Àngel, que és el que s'ha cuidat comissionat de Barcelona, que és el que s'ha cuidat de controlar el xat, ara és el teu torn. Pots començar a veure quins dubtes tenen els nostres coordinadors i els que s'han connectat a la xerrada. Miquel, quan vulguis. Bon dia a tothom. Tornar-vos a dir que, primer de tot, que la reunió aquesta s'ha estat gravant i que es passarà l'enllaç. Per tant, moltes de les preguntes que pugueu tenir seran pràcticament contestades, podeu trobar resposta en aquest enregistrament que s'ha fet. Intentaré ara donar jo resposta a les preguntes més així que s'han anat fent. Sí que us demanaria que si ara no comenceu a fer preguntes ara, perquè ara ja no podrem contestar totes, perquè estan entrant pel xat milers de preguntes ara mateix. Jo intentaré donar resposta a les que ja tenia. Aleshores, comencem perquè heu preguntat com estava el tema del pagament de coordinadors. Això la Carolina al principi de tot de la reunió ha dit que havien tornat a tenir problemes amb el Departament Econòmic. Per tant, no us podem dir quan es farà efectiu aquest pagament a coordinadors d'aquest curs. No sé si, Carol, pots dir alguna cosa més al respecte o repetir-ho encara que sigui molt breu. Sí, ho repeteixo molt breument. En primer lloc, demanar disculpes, però tornem a tenir problemes amb el Departament d'Economia i confirmar que tant el Departament d'Educació com des de la Secretaria General de l'Esport estem molt a sobre d'aquest tema, rectificant les coses que ens han dit que canvien respecte al curs anterior i intentant que el pagament es pugui fer el més aviat possible. De totes maneres, com sempre, en principi l'haurem de fer durant aquest any, abans del 31 de desembre, perquè s'acaba l'exercici econòmic i, per tant, per molt malament que vagin les coses, segurament, el més probable és que sigui abans d'acabar l'any, tot i que nosaltres estem treballant perquè sigui el més aviat possible. I reitero les disculpes, però lamento confirmar que l'administració som els que som, fem les tasques amb el que podem, amb els efectius que podem i de vegades tenim aquests entrebancs, sobretot de temes com aquest que requereixen la participació d'altres departaments de la Generalitat. Gràcies i disculpes, però ho cobrareu. Després hi hauria una pregunta que anava en relació al PMOE. Molta gent preguntava si les escoles de primària entraven dintre del pla educatiu d'entorn i això, Vicky, em sembla que ho has dit bastant clar, però si ho pots repetir, a qui va adreçat el PMOE? Sí, a veure, no són mesures PMOE perquè són mesures dins del Pla Educatiu d'Entorn, que no confonguem. Hi ha diversos programes. Un és el Pla de Millora d'Oportunitats Educatives, el PMOE, i aquest el que fa és que dona unes dotacions a través dels plans educatius d'entorn. Però, a més, el que hem aconseguit és fer una dotació específica, Pla Català Esport Escolar, a dins dels plans educatius d'entorn. La rebran els centres i instituts. Ja hem explicat el per què, hem justificat que ho rebrien instituts per la davallada tan gran que veiem, sobretot de la pràctica esportiva, sobretot en noies, però també de nois. Els centres de primària, gràcies a que nosaltres fem aquesta aportació des d'educació, esports, pot arribar a la resta de centres. Per tant, aconseguim que tots els centres rebran l'ajut mínima dels 1.000 euros fins ara, però aquests instituts, concretament, tindran un suport extraordinari de 1.700, que és el que ha explicat l'Anna. I serà a través dels plans educatius d'entorn. El gestual, el TAC, 24, no cal que siguin 25. I aquí són 4 hores. Em sembla que no va per nosaltres. Sí, algú s'ha...
Vale, algú s'havia enxufat el micro i no anava al tema. Vicky, també cal especificar que aquests centres de secundària són de molt alta dificultat, perquè hi ha centres de pla educatiu d'entorn de secundària que continuaran rebent els 1.000. Els centres que ho reben ja se'ls notificarà específicament, tant els plans educatius d'entorn com el propi centre. Estem preparant les cartes. Entre avui i demà sortiran. Però és que, a més, Vicky, tota aquesta informació ja s'ha donat. A final de curs ja se'ls va donar. Els centres que ho reben ja la tenen, aquesta informació. Els centres de secundària de molt alt, de màxima complexitat, ja els hi vam enviar als comissionats a final de curs en aquests centres la informació. Vull dir que ha de quedar molt clar que no són tots els centres de secundària de pla educatiu d'entorn, sinó els que ja se'ls va avisar i que en tot cas els podem tornar a avisar, però que ja estan comunicats. No tornarem a enviar més comunicacions, sisplau. Ja s'ha dit, tothom ja té el llistat i a través dels plans educatius d'entorn rebran la informació, a través dels comissionats rebran la informació i passem a la següent pregunta. Gràcies. Sí, la següent pregunta anava sobre l'aplicatiu. Perdoneu un incís. Només confirmar que els centres de primària rebran l'ajut a través dels consells esportius, l'ajut econòmic, en aquest cas de la Secretaria General de l'Esport, que els que ja ho heu rebut altres anys ja sabeu el procediment i els nous estareu convocats a reunions específiques durant el mes de setembre per parlar de la gestió d'aquests ajuts, del destí dels ajuts amb els comissionats i amb els consells esportius corresponents. Vale. Moltes gràcies, Carol, per la intervenció. Les següents preguntes van sobre l'aplicatiu. Cristina, hi havia una pregunta sobre si podrien haver més usuaris que poguessin accedir a l'aplicatiu a part del coordinador. Vale, sí, poden haver més usuaris, que inicialment podria ser el director o directora i el coordinador o coordinadora, però no és recomanable. No és recomanable perquè pot ser que el director, m'ho invento, entra a una activitat i al mateix temps està el coordinador per una altra banda donant de baixa, llavors es gravarà l'última persona que hagi fet clic en aquell moment. Llavors, inicialment no hauríeu d'estar alhora, perquè o és una persona o és una altra la que quedareu d'acord amb el centre, si és el director el que acaba d'emplenar totes les dades, totes les pestanyes que he comentat abans, o és el coordinador o coordinadora que farà aquestes accions. No és recomanable. En qualsevol cas, l'altre usuari ha de ser sempre un usuari GCAR, entenc, no? Ha de ser personal del centre. Sí, només podrà entrar a la fitxa o a l'aplicació informàtica del centre les persones que estiguin donades d'alta al GCAR i estiguin donades d'alta en aquest centre. Llavors, si tu no estàs en aquest centre, no tens usuari GCAR, no podràs accedir. Ara, si estàs donat d'alta amb el GCAR i estàs donat d'alta en aquest centre, podran accedir les dues persones que estiguin donades d'alta. O 3 persones, si és el cas de que hi ha 2 coordinadors o coordinadores. Però no és recomanable. Perfecte. Hi havia un altre també sobre l'aplicatiu que deien que en el seu centre portaven molts anys sense la dada del pla educatiu d'entorn perquè no sortia que ho podien modificar. Aleshores, volien saber si en aquell document de renovació es podria canviar. En aquest programa informàtic nou, el camp de si un centre és pla educatiu d'entorn o no sortirà automàticament. És a dir, nosaltres, amb la llista que ens passi el Departament d'Educació, introduirem aquestes dades i sortirà automàticament si sou un centre del pla educatiu d'entorn o no. De totes maneres, si algun centre troba que hi ha algun error en aquest sentit, doncs ens feu una incidència a l'esport escolar i mirem a veure què és el que ha passat. Però inicialment sortiria automàticament amb la llista que ens passi el Departament d'Educació. Perfecte. Doncs l'última que aniria per l'Ignasi, que hi havia una pregunta sobre si es podien presentar 2 projectes a la mateixa categoria de premis, entenc que des del mateix centre educatiu. Sí, disculpeu, ara mateix no tinc les bases al davant de tot el detall, però jo crec que sí, que no hi havia limitació de projectes. No puc contestar amb exactitud perquè no tinc les bases ara mateix davant, però crec, i Carol, si no, corregeix-me, però crec que amb tot el que hem estat treballant a nivell de bases no hi havia una limitació, no era limitant el tema de presentar projectes. Per tant, en principi,
sí que podeu presentar més d'un projecte en la mateixa categoria des del mateix centre educatiu. A veure, jo tampoc ho recordo, però suposo que hi haurà algun tipus de limitació. O sigui, potser no a un, però clar, el que segurament no podrem és valorar 50 projectes de cada centre. Per tant, algun tipus de limitació, Ignasi, crec que hi deu haver. Vale. Com a mínim per la mateixa categoria de projecte. Correcte, sí. Ho revisem amb les bases i igualment, si no, intentarem amb la presentació que us enviem ja afegir-ho a la presentació, així ho tindreu resposta a la presentació i tothom ho tindrà clar. Doncs les preguntes en general les donaríem per tancades, sí que després, evidentment, es faran reunions al territori, s'aclariran totes les dubtes que pugueu tenir i això ha sigut la primera presa de contacte amb tota aquesta nou aplicatiu i nou curs i novetats que hi ha respecte al Pla Català de l'Esport a l'Escola. Res, tindreu, així que s'acabi d'enregistrar la sessió, la penjarem l'enllaç i us passarem l'enllaç perquè el pugueu veure i en principi per nosaltres ja estaria. No sé, Sergi, si vols fer la cloenda. Sí, ja si és Miquel Àngel, però un cop arribats aquí ja arriba la seva fi i dono pas ara a la... Perdó, que estic a la seu. Dono pas a la Carolina i a la Victòria, que tancaran la jornada d'avui. Per la meva part també em despedeixo. Un plaer haver conduït la sessió, tot i els problemes que hem tingut. Recordo que tindreu la sessió, en principi la posarem a disposició de tots els coordinadors, consells esportius, ajuntaments, etc., direccions. Els PowerPoints presentats avui també els tindreu per veure sobretot l'important que és el nou sistema informàtic que enguany estrenarem. I, Carol, Victòria, tots vostres. Bé, jo agrair-vos de nou l'assistència, la paciència per als problemes que hem tingut, però som molta gent i probablement... Carol, perdona, pots activar la càmera perquè et vegin tots i així jo també faig el pla? Sí, disculpeu, no recordava que la tenia apagada. Doncs moltes gràcies a tots per l'assistència, per la paciència, per la comprensió dels problemes que hem tingut. Ens hem connectat molta gent i probablement la plataforma ho ha acusat, que hi ha hagut molta gent connectada a la vegada. Però, com ja us hem dit, us enviarem un correu amb l'enllaç al vídeo de la sessió registrada i també amb un Power on hi hagi recollit totes les presentacions que s'han fet per part dels diferents participants, d'acord? Únicament dir, amb alguna petita pregunta que, com que el Miguel Ángel estava conduint les respostes, no ha pogut contestar, amb el tema de mesures Covid i el que haurem d'afrontar durant aquest curs, com bé sabeu, no tenim tota la informació de com afrontarem aquest curs. Tenim la que tenim en aquest moment, però la que vagi sorgint arrel de noves onades, de noves mesures, de tot això, ho anirem actualitzant. Nosaltres, a la pàgina web de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física es va actualitzar constantment el tema de les mesures. I, d'altra banda, la pregunta sobre la possibilitat de fer activitats intercentres. Aquestes activitats intercentres normalment les organitzen els consells esportius i, en principi, donat que de moment sembla ser que les mesures comencen a contemplar que es puguin fer, la idea seria recuperar-les en la mesura que es pugui, però això ja us dic que depèn bastant de cada consell esportiu. Si teniu de vegades els centres, els coordinadors, contacte entre vosaltres per organitzar algun tipus d'aquestes activitats més intercentres, jo us diria que contacteu amb el Consell Esportiu per intentar portar-les a terme i programar-les i que es puguin tirar endavant, d'acord? I un cop contestat això i tornar a fer l'agraïment, nosaltres estem disposats a encarar un nou curs, com us hem dit, amb novetats, amb ganes de millorar coses i de fer un treball en equip que ens porti millores en aquest programa, que reverteixin sobretot
amb els nostres infants i adolescents perquè puguin gaudir d'aquesta pràctica esportiva i d'uns hàbits que els portin no només a tenir més salut, que sí, que és molt important, però també a ser millors persones. Moltes gràcies a tots i molts ànims per aquest curs i, com us hem dit, estem a la vostra disposició a través dels comissionats, dels tècnics, de tot l'equip que posem a disposició per encarar aquest curs i treballar junts per a aquests objectius. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carol. I m'afegeixo amb tu, amb les teves paraules de comiat. I també, com deia ella, el tema de la Covid, recordeu la pàgina a la web Procicat, està tota la informació d'última hora i allà us heu de remetre. També les direccions dels centres tenen tota la informació. A part d'això, mantenint els canvis i l'evolució que vagi fent dia a dia. I res més, agrair-vos la vostra assistència, disculpar per els problemes tècnics que hem tingut i per la propera mirarem de fer-ho millor. Gràcies a tothom i anem parlant. Moltes gràcies. Gràcies, adéu. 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 Bon dia. Adéu, moltes gràcies. Adéu. Moltes gràcies.